Parlem amb Anna Oliver, que ens visita les 52 edicions de la Fira del Llibre de València, així als jardins de Vivers, en esta vesprada fantàstica i lluminosa de primavera, perquè ve a presentar-nos un llibre que és Parlem d'amor, tu tries, que ha publicat en edicions 96. Anna, benvinguda. Tu tries, una història d'amor. Sí. I a banda d'una història d'amor, una història de relació de parella, i on tu t'ho planteges, Parlem d'amor, tu tries. Sí. Bueno, gràcies per cedir-me a aquest espai, no? Com tu has dit, en un lloc tan bonic, i és un luxe estar en la fira i per parlant a una... d'amor. Parlant d'amor i per a una autora que està començant, no? Parlem d'amor, tu tries, el títol juga un poc en la dinàmica del llibre, que no és un llibre que pugues començar en la pàgina 1 i acabar en la 131, que és l'última, sinó que vas fent un combinat, que si vols després ho comentem, i la idea és que la gent identifique les primeres senyals de la violència de gènere. I és que som tan sutils que ens passen desapercebudes i que hem naturalitzat i hem interioritzat i li restem importància i que concatenades poden dur a una relació perillosa, no? O violenta, inclús. Com se te va ocórrer el llibre? Era aquesta necessitat social, aquesta necessitat de fer un crit i una crida d'atenció a la societat que, per molt que es diga, per molt que es diga, cada volta, malauradament, són més dones les que moren d'aquest atac de violent. Bueno, jo fa molts anys que col·labore, jo de professió soc advocada i junta a altres companyes formarem fa més de 10 anys una associació que es diu Associació de Juristes Dones d'Alzira, que cap de nosaltres és d'Alzira, però per a fer l'acrònim ajuda i perquè el Col·legi Professional d'Advocades i Advocats és allí, pues, agarrem aquest nom. I una de les línies de treball més intenses i més importants per a nosaltres és el treball contra la violència de gènere. I dins d'aquesta línia de treball estan les xerrades en centres de secundària. Havent corregut, no diré tot el País Valencià, però allà on es criden nosaltres acudim i fem tallers amb la gent normalment de tercer, quart d'ESO, perquè en batxillerat el professorat ja ens diu que estan preparant el selectiu. I jo em trobava en aquesta importància que tu dius, en aquesta necessitat de que se me quedava curt, no? De que no acabava jo de poder transmetre a la gent més jove quines són les primers senyals i que la violència de gènere és una cosa estructural, és una cosa que tenim interioritzada i aprenem també com creem les nostres relacions afectives sexuals. Però Anna, què fem mal? Perquè cada volta se donen més casos de gent més jove. Bueno, jo crec que se donen a conèixer, val? Que sempre han estat. Sí, i en la delinqüència hi ha una cosa que es diu la xifra oculta, que és aquella que no apareix en les estadístiques, la que no apareix públicament perquè no s'ha denunciat, perquè no s'han posat els recursos, i el fet de facilitar recursos i facilitar el procediment penal i l'haver conscienciat, que és molt important, estos 10 anys que té també la Llei Integral contra la Violència de Gènere, s'ha fet un camí molt important de passar de l'àmbit privat a l'àmbit públic, i això fa que es doni visibilitat a aquests casos i que les dones s'atrevisquen a denunciar. Per tant, jo no parlaria tant de que n'hi ha més casos, sinó que tenim més coneixement d'aquests casos i això és bo, que se denunci, que se conega, és bo. Què fem mal? Pues jo crec que vivim en una societat en la que encara no existeix la igualtat formal sí, però la igualtat real entre homes i dones no, i se fa poc de treball per això. I moltes vegades tenim lamentables declaracions de gent amb poder i a gent que té molta incidència en el públic fent manifestacions que denoten aquesta falta d'igualtat, no? I després el que no se fa és educar en les relacions afectives sexuals. En els instituts se pot donar encara una part de sexualitat, però són molt pocs els exemples de gent conscienciada. N'hi ha excepcions, com per exemple Rosa Sánchez i el seu projecte de carícies, que va ser una atrevida en el seu moment i es va enfrontar a tot l'establiment i es va jugar la seva carrera per dir jo vaig a donar València però vaig a fer-ho aixina, i està el cas d'Edicions 96 i Passos Lleugers i la professora que m'ha fet a mi el pròleg, que és en Part Brià, que ha fet la unitat didàctica de Passos Lleugers i que treballa molt el tema de violència, però són illes. Realment estructural no n'hi ha res. Ara sembla que Conselleria, en això de la coordinació d'igualtat, ha fet un pas endavant i pot ser que en uns anys la situació canvi, però encara cal
picar molta pedra, no? I fer molt de treball de conscienciació. Tu has parlat des de l'estructura que té el llibre, que pots llegir-lo de diferents maneres, sí. O tot seguit, sí. O pots llegir-lo votant, un poc com feia Julio Cortázar en el Rayuela. Sí. Conta'm un sí. poc l'estructura. Bueno, quan em vaig plantejar fer el llibre, jo sempre dic que no és un llibre juvenil, encara que Milanta és una col·lecció orientada al públic juvenil, perquè les editorials tenen que enquadrar el llibre. I jo sí que vull que això us convertisca en un instrument de treball als instituts i que siga, volia per això mateixa que fos un material dinàmic i que el públic al que va dirigit no s'avorrira i no diguera buf, altra vegada venen a parlar-nos, que pesades les feministes aquestes, sinó que s'interessaren per la història. Entonces, com que jo ja tinc 40 i pico d'anys, recordava els llibres de quan jo era adolescent, que eren els de Triar la teua aventura, que permetien un paràf curt, te donaven diverses opcions, al final d'aquest paràf, i tu votaves a la història com tu haveres decidit. I és el que jo faig. Això és una relació de parella que ella decideix anar-se'n del poble, anar-se'n a València a viure en el seu xicot i a partir d'ahí, en aquesta convivència que tindria que ser magnífica perquè és l'inici de l'enamorament i de la convivència, comencen a sorgir xicotetes coses. Vull dir, jo m'he preocupat molt de que no n'hi hagués una agressió física brutal, perquè això els adolescents i els majorets sabem identificar-ho, sinó aquestes xicotetes agressions que donen peu a que si tu les consentixes, la cosa, el cicle de la violència... No és això de, no passa res, no, sí que passa. Clar. Llavors, jo et dono a triar i segons com trien, tu t'identifiques en Soledat, que és la protagonista, i segons el que tu tries, que ella reacciona davant de cada situació, vas votant. Llavors, de la 18 passes a la 50, de la 50 tornes a la 14 i d'ahir votes. N'hi ha tres finals i n'hi ha, bueno, el meu germà jo no sé comptar, però el meu germà m'ho va comptar, 62 combinacions possibles. Ah. Deixa'm ahir, parlant d'amor, tu tries, Anna Oliver Borràs, un plaer. Parlar amb tu d'aquest llibre, així estava esperada, així a Vivers, però sobretot moltíssimes gràcies per portar la lluita contra la violència de gènere així a la Fira del Llibre de València. Gràcies a vosaltres. Ara...